Dic que per nosaltres la independència és una oportunitat. És una oportunitat de construir un país millor, de trencar amb un règim corrupte, hereu del franquisme, un règim demofòbic, com s'ha demostrat, i construir una república social, progressista, neta i lliure. De fet, saber, i això ho hem de saber, quan anem a votar que sí, perquè votarem que sí a les classes populars, en el referèndum de determinació de l'1 d'octubre, és si volem una Catalunya que sigui un país que opti per fer empresa més que no pas negoci, com el model, per contra del model espanyol.